de fa molts anys s'ha format aquesta idea equivocada que hi ha certs temes que no són adequats parlar-los amb els infants. Com expliquem què és el feminisme a nenes i nens d'entre 4 i 9 anys? Com expliquem què és el racisme, la mort, les malalties greus, la religió, l'homosexualitat, els conflictes familiars? La llista és interminable, però la veritat és que no existeixen temes prohibits, sinó que existeixen formes de tractar-los. La Lluna Verda és un projecte que ha creat una forma de tractar qualsevol tema a través d'un mètode que té en compte les capacitats de comprensió que tenen els infants en aquesta edat. La Lluna Verda fa fàcil el que sembla difícil d'explicar, i ho fa gràcies als contes. Com deia Elie Wiesel, escriptor i Premi Nobel de la Pau, les persones es converteixen en els relats que escolten i en els relats que expliquen. Les paraules creen la realitat. Nosaltres creem relats des de zero, de forma completament personalitzada, i treballant el guió conjuntament amb les persones interessades per poder crear una peça única que transmeti un coneixement concret. A més, entreguem els contes d'una manera molt especial, que és amb el format audiovisual, el tipus de contingut més poderós, fins avui dia, per aconseguir l'atenció i comunicar idees. A través del vídeo combinem la narració amb la mà d'un artista que a poc va dibuixant les escenes del conte a mesura que avança la trama de la història. Això, juntament amb una tria quirúrgica de la música i els sons, crea una autèntica experiència immersiva als infants i les famílies. Un espai de calma i de treball interior que compensa tota la sobreestimulació a la qual estem exposats. Parlant d'immersió, la Lluna Verda també ofereix l'opció d'explicar el conte a través d'un espectacle, on s'explica el conte mentre un artista dibuixa en directe. Es reprodueixen músiques, es posen efectes de so i es deixen anar essències per estimular l'olfacte. I com a tancament es proposen activitats per treballar el coneixement que volem transmetre. En resum, la Lluna Verda és una experiència creativa i sensorial que fa molt fàcil el que sembla difícil d'explicar.